nova convocatòria d'ajudes. La Diputació de Castelló sufragarà les despeses del procés d'al·legacions dels municipis afectats per projectes de megaplantes fotovoltaiques. Aquesta nova línia d'ajudes, que s'aprovava l'últim ple provincial, compta amb un pressupost de 200.000 euros. Tot i això, aquesta no contempla la resta de megaprojectes energètics que afecten la província, com poden ser les línies d'evacuació de Forestalia, una modificació presentada des del Partit Socialista, però que va desestimar per l'equip de govern. Destí turístic intel·ligent. Morella ha renovat el seu reconeixement com a destí turístic intel·ligent. La localitat dels Ports és el primer destí rural de la Comunitat Valenciana en accedir al nivell 3 d'aquesta xarxa de destins. L'entrega es feia aquest diumenge en el 10è aniversari d'aquest model de turisme. Restriccions al consum d'aigua. L'Ajuntament de Todolella insta la població a un ús responsable de l'aigua davant el període de sequera que pateixen els municipis. Des del consistori s'ha transmès una sèrie de mesures quant a l'ús d'aquest recurs en els horts i en les granges de la zona. Esports. I en esports avui parlem de bàsquet, i és que els equips del Club Bàsquet Femení Morella continuen amb bona ratxa. En la darrera jornada, els equips Benjamí i Cadets han certificat el seu pas a quarts de final de les seues competicions. En el cas de les Cadets, en aquesta pròxima fase s'haurà d'enfrontar a un dels més efectius d'aquesta temporada, el Godella. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dimecres 24 d'abril. Comencem. La Diputació de Castelló destinarà 200.000 euros als ajuntaments provincials per defensar el territori. Concretament, aquesta nova línia d'ajudes va destinada a sufragar les despeses d'assessorament legal en el procés d'al·legacions a projectes de megaplantes fotovoltaiques i la seva infraestructura d'evacuació en el seu àmbit territorial. Segons expliquen, des de la institució provincial es vol posar a la disposició dels veïns els recursos necessaris perquè els municipis que puguen veure's perjudicats per aquest tipus de projectes puguen protegir el seu territori. Tanmateix, el grup socialista provincial proposava ampliar aquesta convocatòria a la resta de macroprojectes energètics que afecten la província, com és el conflicte dels municipis de Portell, Cintorres i Morella amb l'empresa Forestalia i les seues línies d'evacuació, una modificació que l'equip de govern va desestimar. I per tant, el que traslladàvem nosaltres és que aquestes ajudes no sols vagin enfocades en aquells municipis que tinguin, com dic, temes en plantes fotovoltaiques, sinó també a altres projectes, com és el cas de Forestalia. I com dic, la nostra sorpresa va ser el rebuig absolut per part del govern de la Diputació, i no sols això, pràcticament ni escoltar la proposta, i estan tancats en banda en fer aquesta millora, creiem que important i substancial de cara en aquestes ajudes. Per tant, aquestes ajudes per a nosaltres naixen coixes, ja que estan deixant de banda a municipis que poden necessitar aquestes ajudes, perquè n'hi ha que explicar que el que són les al·legacions, tant a nivell tècnic com a nivell jurídic d'aquests projectes, solen tindre uns costs molt elevats per als municipis. Damunt estem parlant de municipis xicotets, i nosaltres no ens anem a quedar de braços creuats en aquests moments. Crec que no fa cap favor als municipis aquesta actitud del govern de la Diputació de no voler diàleg, ni acordar, ni fins i tot escoltar. I per tant, anem a plantejar al·legacions a aquesta subvenció, que ara se publicarà, o fins i tot presentar alguna moció, perquè entenem i volem pensar que podem arribar a punts d'acords i que la Diputació no doni l'esquena a aquests municipis. He ficat l'exemple dels tres municipis de la nostra comarca que se poden veure afectats i no tindrien l'ajuda per a aquestes qüestions, com és Portell, Cintorres i Morella, però poden hi haver més en la província. Morella ha renovat el seu reconeixement com a destí turístic intel·ligent. La localitat dels Ports és el primer destí rural de la Comunitat Valenciana en accedir al nivell 3 d'aquesta xarxa de destins. L'entrega es feia aquest diumenge en el 10è aniversari d'aquest model de turisme.
Turisme Comunitat Valenciana ha celebrat el desè aniversari del model Destí Turístic Intel·ligent Comunitat Valenciana. A través de l'Invatur va començar en 2014 un procés de transformació dels destins amb la implantació del model de destinació turística intel·ligent, així com amb el posterior desenvolupament de la xarxa de destinacions turístiques intel·ligents en 2019. Durant l'esdeveniment s'han lliurat diversos guardons a aquelles personalitats, institucions, destins o empreses que han contribuït a l'impuls d'aquest model de destinació turística intel·ligent en la Comunitat Valenciana. En concret, s'han otorgat distincions als destins pioners de la xarxa de TI Comunitat Valenciana. Maestrat Ànima d'Interior està reconegut com a destí de caràcter supramunicipal d'interior referent en l'adopció del model de TI Comunitat Valenciana. Morella ha rebut el reconeixement per ser el principal destí rural de la Comunitat Valenciana, primer i únic destí d'aquesta tipologia que va assumir el model en 2018 i accedint posteriorment al nivell 3, el màxim de la xarxa de TI, servint a més com a projecte pilot en l'adaptació en l'entorn rural. Per altra banda, Benidorm està distingida per ser pionera a nivell mundial en la transformació cap al model de TI i primera destinació turística intel·ligent del món. Actualment són 111 els municipis del País Valencià que formen part d'aquesta xarxa, però saben què és això d'un destí turístic intel·ligent i el que comporta? Un destí turístic intel·ligent és un destí que es preocupa per la innovació, per la tecnologia, per la governança del seu territori, és a dir, una governança en participació público-privada. Morella fa molt de temps que té un patronat de turisme, un consell de turisme, en la que col·labora amb tant empresaris com administració local i tècnics. Un poquet és això, enfocant-lo també en temes de sostenibilitat i intentar ser el més respectuosos en el teu entorn. Busque un turisme que respeti i valore els nostres recursos. I, sobretot, ahí tu tens una fulla de ruta que tens que seguir i, sobretot, sempre buscar la millora contínua. Evidentment que això no es fa en un dia, tenint un procés i sempre s'ha d'anar millorant. I, Morella va iniciar aquest procés l'any 2018 i, hem anat a poc a poc, cada any fent l'autodiagnòstic, un poquet de sigíssim per veure la millora que tu vas fent i, fins ací, hem arribat i ens han donat aquest reconeixement. Perquè és veritat que moltes vegades els pobles d'interior, menuts, no s'animen a involucrar-se en temes així pensant que és per destins més grans i és erroni, vull dir, és un procés que pot fer qualsevol destí i animo a més poblacions d'interior a que s'assumen. De fet, ara a la comarca sé que s'han sumat alguns més a la red de TI, de destins intel·ligents, com Cintorres, Forcall, etc. I bé, està molt bé que tots inicien aquest procés i anem junts. Els municipis dels ports continuen patint les conseqüències d'aquesta sequera extrema i els ajuntaments es veuen obligats a prendre mesures per pal·liar els seus efectes. L'últim, la Todolella, el qual ha decidit aplicar mesures de control del consum d'aigua. El consistori ha enviat aquest dilluns un bandó als seus veïns que insta l'ús responsable d'aquest recurs i també consells per reduir el consum, sobretot en horts i en granges. En aquest sentit, s'aconsella als propietaris dels horts a regar a les tardes o nits, per així estalviar fins a un 30% d'evaporació. En quant a les granges, sol·licitem fer un ús racional i de consum no emmagatzemat a fi de no arribar a mesures més restrictives. I l'Associació de Ramaders de Remugants de Castelló, Rumicas, ha presentat al CEDES de Morella les noves tecnologies que poden resultar de gran ajuda per al treball diari dels ramaders quant al pasturatge. Unes ferramentes que tenen l'objectiu de facilitar el treball, sent a la vegada sostenible en el medi ambient. L'Associació de Ramaders de Castelló Rúmicas ha celebrat al CEDES de Morella una jornada informativa per presentar als seus associats dues noves eines tecnològiques que poden ser de gran utilitat per millorar la gestió de les seues explotacions. A través del proyecto que tenemos con la Diputación hay una parte muy importante que es de formación e información. Entonces, todas las cosas novedosas que de algún modo se tienen que valorar y sobre todo aplicar en nuestro sector primario, de algún modo intentamos traer a los mejores técnicos que encontramos a nivel nacional para que de algún modo nos lo expliquen in situ para desarrollarlo, incluso si lo vemos muy interesante y que se puede aplicar, incluso probarlo con nuestros animales y con nuestros ganaderos.
La jornada ha comptat amb la participació dels representants de l'empresa Nofence de Noruega i la Barone de França, que han presentat els seus respectius productes. Collarets amb geolocalització per al bestiar i magatzament d'aigua flexible. Per una banda, el collaret de Nofence permet als ramaders monitoritzar la ubicació dels seus animals en temps real a través d'una plataforma en línia. Això el permet controlar el pasturatge de forma més precisa i eficient, reubicant els animals en zones amb major disponibilitat de pastura i aigua, segons sigui necessari. Bueno, lo que nosotros ofrecemos es un sistema de vallado virtual, que básicamente es un sistema que combina una aplicación móvil con un collar, que permite delimitar un perímetro y que los animales lo puedan respetar, de forma que se combine un pastoreo eficiente con acciones positivas sobre el medio en el cual están pastoreando. A més, aquest sistema eficient de pasturatge pot generar alertes en cas de que algun animal escapi o es trobi en situació de risc, la qual cosa permet als ramaders actuar de manera eficaç i ràpida. En principio no hace falta permisos porque lo que necesitas es una aplicación en tu dispositivo móvil y el equipo que lleva el animal. Entonces, independientemente de la zona de pastoreo que estés tú pastoreando, pues va con el animal. O sea, podrías pastorear o estar en cualquier área. Per altra banda, el magatzemament d'aigua flexible de la Barone és una solució ideal per garantir l'accés a l'aigua neta i fresca per al bestiar en qualsevol moment i lloc. Aquests magatzemaments són fàcils de transportar i instal·lar i s'adapten a les necessitats específiques de cada explotació. Aquesta ferramenta, a més, afavoreix la bona utilització de l'aigua que tant falta fa en aquests moments de sequera. Les dues eines presentades a aquesta jornada són exemple de com la tecnologia pot ajudar als ramaders a millorar la sostenibilitat i l'eficàcia de les seues explotacions. A la jornada, encara que sempre agradaria tindre més afluència, ha generat un gran interès entre els ramaders assistents. Les dues eines tecnològiques presentades tenen el potencial de transformar el sector ramader fent-lo més sostenible, eficient i rendible. És important destacar que tant Nofence com la Barone ofereixen solucions adaptables a les necessitats específiques de cada explotació. Aquestes solucions abarateixen costos, redueixen els temps i són més eficaces i sostenibles. I ahir, 23 d'abril, es celebrava Sant Jordi, el dia que regalen més llibres, però també roses. Centenars de persones han celebrat aquest dia, també alguns escriptors, com l'escriptora i periodista Elena Moya. La Morellana ens ha volgut enviar la seva rosa de manera virtual i ens ha convidat a gaudir de la literatura amb la tercera edició del Festival Literari de Morella, que aplegarà del 3 al 5 de maig a la localitat dels Ports. Good morning i molt feliç dia de Sant Jordi de part del Festival Literari de Morella. Avui vos saludem des de Dublín, des de l'estàtua que Dublín li ha fet a Oscar Wilde, que avui s'ha vestit de gala, en alguns dels llibres dels nostres convidats al Festival de Morella. A Oscar Wilde, lamentablement, no podrà venir de convidat al nostre festival, però sí que estarà en espírit, perquè, de fet, ell promulgava molt la individualitat i els gustos personals. Segur que no li hagués agradat la uniformitat que mos porta l'algoritme. Ja tots recordeu la manera que vestia, la manera que escrivia, i de fet alguns dels seus llibres, com el Retrato de Dorian Gray, The Picture of Dorian Gray, ell deia que els gustos sempre havien de ser individuals i de fet tenia bastant desdén pels gustos col·lectius. Doncs des d'ací, des de Dublín, us volem dedicar aquesta roseta, que tingueu un molt bon dia de Sant Jordi i veniu, us esperem al festival la setmana vinent. Feliç Sant Jordi, en Oscar Wilde. Entrem en plana esportiva i avui parlem de bàsquet. I és que els equips del Club Bàsquet Femení Morella tenen bones notícies. Tant l'equip Benjamí com el cadet es classificaven aquest cap de setmana a quarts de final de les seues competicions. Ens ho detalla tot Víctor Tena. Hola, Víctor. Hola, entrem en el temps de l'esport per a repassar l'actualitat del Club Bàsquet Femení Morella després dels partits del passat cap de setmana. En categoria cadet, a la Lliga Preferent, se disputava l'última jornada de la competició amb victòria del Club Bàsquet Femení Morella a València per 13 punts de diferència contra el Piquen Claret. El marcador Piquen Claret 48, Club Bàsquet Femení Morella 61. Igualadíssima primera part, arribant-se al descans amb 2 punts d'avantatge a favor de les morellanes, 29-31. Va ser a la segona part i en especial al darrer quart, quan les morellanes van poder marxar al marcador i al final guanyar el partit per 48-61. Van jugar Carla, Ivana, Maria, Carme, Edith, Laia, Alba, Candela, Raquel i Clara. L'equip
i ha aconseguit la classificació per als quarts de final com a tercera classificada del seu grup i ara tindrà que jugar contra el potent equip del Godella la eliminatòria de quarts de final. En categoria Aleví, a la Lliga Preferent, en categoria l'equip Aleví Roig del Club Bàsquet Femení Morella va guanyar amb autoritat, tancant el marcador, al Club Bàsquet Vall d'Uxó. El resultat, Club Bàsquet Femení Morella Aleví Roig 63, Club Bàsquet Vall d'Uxó 22. Va ser a la segona part quan es tancava el marcador d'aquest partit. Victòria morellana amb Júlia, Anna, Ainhoa, Ivana, Valèria, Noelia, Àngela, Aroa, Laia i Vera. Per la seva part, l'equip Aleví Blanc a la primera zonal jugava a Castelló contra el poderós conjunt del Club Bàsquet Castelló Negre i va perdre. Va tancar el marcador del conjunt del Club Bàsquet Castelló. 52-12 va ser el resultat final d'un partit que al descans el Club Bàsquet Castelló guanyava 43-8 i al final, al quart del partit, se va tancar el marcador. 52-12 a favor del Club Bàsquet Castelló. Van jugar Alba, Aixa, Balma, Mariona, Marta, Zoe, Juliana, Neus, Gràcia i Alba. Per la seva banda, l'equip Benjamí a la Lliga Preferent als vuitens de final havia de jugar a casa contra l'Evelliria a passar ronda, però l'equip visitant no se va presentar. Coneixem a més detalls el que va passar en aquest partit i com afronta el Club Bàsquet Femení Morella l'eliminatòria de quarts de final. El Club de Bàsquet Femení Morella Benjamí s'ha classificat per als quarts de final de la Lliga Preferent després d'eliminar l'Evelliria, una eliminatòria en la que només es va jugar el partit d'anada a Terres Valencianes, ja que el Llíria va decidir no presentar-se al partit de tornada previst per aquest dissabte a Morella. Malgrat això, es va organitzar un entrenament exhaustiu per a l'equip que va estar jugant tot el matí al centre esportiu Jaume I. Competíem per tractar d'accedir a quarts de final de la competició preferent i el que ha passat ha sigut que, bueno, realment les famílies de jugadors del Llíria han prioritzat el marcador per davant de l'esport, bàsicament, i de la competició. Ha sigut això, no s'han presentat, i aprofitant que érem ahir 15 jugadors de l'equip, han fet 3 equips i hem estat pràcticament 2 hores jugant. Des del Club de Bàsquet Femení Morella Benjamí es vol destacar que primer és la competició i la formació de les jugadores que el marcador i que un fet aixina, donada la composició de l'equip morellà, és quasi del tot improbable que així pugui ocórrer. Se suposa que sí, que té una sanció econòmica és mínima, és veritat que això jo crec que s'hauria d'arreglar d'alguna manera, però clar, tot això ho arregla la federació, no ho tinc molt clar perquè per sort, i d'això sí que estic molt content, a nosaltres no es passa. Vull dir, anirem amb més il·lusió en menys depenent del rival, però les famílies del meu equip, encara que són molt menudes, anem sempre, on siga. Si bé el Llíria va informar prèviament de les seues intencions de no presentar-se al partit, si bé el quadre morellà va haver d'acudir al poliesportiu per si de cas, al igual que ho van fer els àrbitres designats per al partit. A mi em van cridar el dijous sobre les 5:30 de la vespre i em van dir que no es presentarien pel tema del marcador, perquè no podien competir. Vale. Els vaig dir que cridaren a la federació i em van dir que no, que simplement no se presentarien. Vam cridar nosaltres a la federació i ens van dir que si ells no cridaven, el partit se jugava i si no venien, doncs mira, que faigarem el que vulguem. Per tant, ja vam anar improvisant un poc sobre la marxa. L'eliminatòria estava pràcticament sentenciada amb el marcador enregistrat al pavelló del Pla de l'Arc a Llíria. Si bé sempre és una desil·lusió per a les xiquetes que no es presenten a jugar l'equip rival. Nosaltres arribàvem en un marcador de 9-50 favorable i bueno, les opcions eren mínimes, en tenien, però bueno, dona igual. I realment el marcador d'avui és 2-0, però no és important. I sí que és veritat que a nivell d'emoció de les xiquetes no és el mateix, però a nivell de preparació de la competició estic segur que ens ha servit més el partit que han fet avui que jugant com per exemple contra el Llíria. Els meus jugadors són molt dures i el d'avui ha sigut un aprenentatge molt bo. I ara cal centrar-se ja en els partits dels quarts de final que ja es disputen aquest proper cap de setmana. El quadre Benjamí de Morella tindrà novament com a rival a un conjunt valencià. Si de la federació m'ho han enviat bé, segurament en l'imatge ens anunciaran que juguen contra el Benetússer, quarts de final, un equipasso que ha guanyat quasi tot. No sé si millor o pitjor que nosaltres, no ho sé, però vamos, tenim que donar el màxim començant per mi. A Benetússer es desplaçarà l'equip aquest cap de setmana per tal de jugar amb un rival que posarà les coses molt complicades, ja que es tracta d'un equip que fins ara està fent una gran temporada. També el Club de Bàsquet Femení Morella, fet que assegura una eliminatòria de quarts de final amb una gran emoció.
I en meteorologia, temperatures baixes en un dimecres quasi invernal, amb mínimes sota zero aquesta matinada en moltes zones de la comarca. Ho ampliem amb l'espai del temps nosaltres. Ho deixem així per avui, però ja saben que a Horta la informació no descansa. Si volen seguir pendents del que és notícia, poden fer-ho a través del Sport Ràdio 89.0 o el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Dimecres hivernal a la comarca dels Ports, lluint el sol però amb temperatures baixes i vent de certs. Les màximes rondaran els 15 graus, mentre les mínimes han estat sota zero en algunes zones de la comarca dels Ports. La temperatura mínima d'aquesta passada matinada s'ha marcat a Coratxà amb 1,9 graus negatius. La màxima s'enregistrava a Vallibona amb 15,1 graus. Les previsions indiquen que a partir de dijous pot ploure. Dijous serà un dia núvol en general i amb precipitacions que poden arribar per la vesprada. Més variables i fluixos en general, amb temperatures que pujaran un poc. Per divendres també s'espera nuvolositat i precipitacions dèbils amb vents de sud.